Les Balears lideren les reserves per a la temporada alta, malgrat tenir el major increment de preus, un 12% respecte a l'estiu passat. Sí, sí, els preus s'han disparat completament i trobem una pujada de 20 euros de mitja. Concretament, s'han incrementat en 23 euros a les Illes, que són la segona comunitat més cara per darrere d'Andalusia, amb una tarifa mitjana per habitació de 193 euros. Un preu notablement més car que Catalunya i, sobretot, que les Canàries. Si ho comparem amb Tunísia, amb una tarifa de 84 euros la nit, els preus de les Balears són més del doble. Malgrat això, les reserves hoteleres de cara a l'estiu s'han incrementat un 25% a les Balears respecte a les mateixes dates de l'any passat. Ara mateix, les Illes són la destinació número 1 a Espanya, amb un 20,4% del total, seguides de prop per Andalusia, Catalunya i Canàries, i més lluny per la Comunitat Valenciana. Segons Travelgate, que gestiona 30.000 reserves diàries, la demanda turística creix a totes les illes. Hi predomina Eivissa i Sant Antoni, i ja per Mallorca trobam Serenal i Magaluf, sobretot per aquests mercats que ja coneixem, Regne Unit i Alemanya, i per Menorca, Calamboa. Per mercats pugen especialment l'italià, l'alemany i el portuguès.